No al racisme, no al feixisme. Davant la celebració per part del partit d'extrema dreta Aliança Nacional d'una manifestació de caire racista i xenòfob pels carrers de Torrent, avui, 7 de juny, sota el lema "Por la justícia i l'orden, limpiemos Torrent", els antifeixistes de Torrent volem expressar el nostre més enèrgic menyspreu a la iniciativa pels següents motius. 1. Aliança Nacional és un partit polític fundat a València l'any 2006 amb un historial criminal i delictiu considerable. Entre les seues files es troba Pedro Cuevas, autor de la mort del jove de Burjassot Guillem Agulló l'any 93, assassinat simplement per les seues idees polítiques. Cuevas continua militant activament en Aliança Nacional i així ho prova el fet que les passades eleccions autonòmiques al País Valencià es presentaren les llistes d'aquest partit. Aliança Nacional es declara, tal com resolen els seus estatuts, un partit nacional-socialista que defensa tesis de superioritat racial i nacional. Proves irrefutables d'aquest tarannà neonazi del partit són la realització de conferències amb personatges com David Duke, exmembre i líder del Ku Klux Klan, i Gerd Honsing, escriptor negocianista de l'Holocaust, així com el fet que alguns dels seus líders hagin estat acusats de fer propaganda nazi i genocida. Aliança Nacional està implicada en l'operació Panzer, una operació que ha desarticulat a València una xarxa neonazi que organitzava caceries d'immigrants i es finançava amb el tràfic il·legal d'armes de foc per internet. Entre el material incautat per la policia en aquesta operació hi havia bolígrafs, pistola, llançagranades i manuals per a la fabricació d'explosius. El missatge que Aliança Nacional defensarà avui a Torrent s'inscriu en la dinàmica pròpia del feixisme de considerar la immigració com a xiu expiatori dels mals de la nostra societat. L'objectiu d'aquesta manifestació és fer tontollar la convivència cívica entre pobles treballadors, tot cridant consignes racistes, xenòfobes i feixistes. No podem obviar que el feixisme al carrer està nodrit directament per les institucions polítiques i els governs liberals que es van succeint en el poder. Al País Valencià, la impunitat policial que gaudeix el feixisme posa al descobert els interessos de la classe política de mantenir viva l'espiral d'odi i por als carrers, amb la intenció de posar traves a les expressions polítiques dissidents o alternatives. A més d'això, valors com la intolerància racial i l'odi a l'immigrant són el resultat més palpable de continuar aplicant i defensant, per part d'uns i d'altres, unes polítiques contradictòries amb els valors de la convivència, on la llei d'estrangeria esdevé exponent màxim d'aquesta indecisió. Per això, una vegada més, com a Russafa, Ontinyent o Mislata, ens reunim per tal de demostrar que som més, que no ens dona por el que puguen fer-nos i que mai podran aturar-nos, que el nostre esperit internacionalista i solidari és més fort que qualsevol de les seues agressions, tant físiques com polítiques, que aquesta terra és tan nostra com dels immigrants, i no per molt que vulguin ens la podran furtar. Torrent per la diversitat, no al racisme, no al feixisme!